Gerria, que s'ha convertit al nou estadi. La pilota li cau a Azcorra, banda dreta, juga el Nàstic, hi ha perill, busca la línia de fons, pot provar la centrada, ho fa, la segon pal, rematada! Portava el 10 a l'esquena, el dels mites, el dels jugadors que passen a la història, el dels grans, el dels tios que recordaran jornades com aquesta. David Rocha aparegut amb el cap frontal de la petita per superar a Dani Jiménez. Marca el segon al Nàstic, marca David Rocha, el mite, el nostre mite, el nostre Déu, el nostre guia, la persona que ens va portar moltes coses, el tio que més s'ho mereix al Nàstic, es diu David Rocha, marca el 2-0, Nàstic 2, Huesca 0. Quin esclat d'alegria de David Rocha mirant al cel, celebrant amb ràbia, quasi amb llàgrimes als ulls, el 2-0, el gol que dona tranquil·litat al Nàstic, que li dona l'errada, la possible errada de rebre un gol i seguir sent equip de primera divisió. Ens hem apropat a la cantonada, una pinya de jugadors del Nàstic, tot l'equip sobre el punt de córner, tocant en tribuna.